Stone Age és un joc publicat per Devir que va sortir l'any 2008, un joc bastant exitós que fins i tot té una versió per a nens que es diu My First Stone Age, que també l'ha publicat l'editorial Devir, que va ser tret l'any passat, i és un joc de mecànica de col·locació de treballadors amb una estètica, doncs això, de l'edat de pedra, on cada jugador interpreta el cap d'una tribu que intentarà fer créixer la seva tribu a base d'aconseguir recursos, aliments i de construir cases i de millorar tecnologies. D'una manera molt abstracta, per això, veieu que el taulell és molt bonic i recrea aquí un campament de l'edat de pedra, tot i que ja tenen agricultura, i diferents zones del mapa on hi ha la caça pel menjar, fusta, per fer maons, pedra, or, etc. Aquí tenim cartes que ens donaran punts al final del joc i els edificis que podrem construir i els recursos que necessitem. Cada jugador té un panell de la seva pròpia base. Aquí aquests rocles són per posar-hi eines, que explicarem per què serveixen. Aquí s'hi poden construir edificis. I aquí al mig tenim els nostres habitants, comencem amb 5 persones i 10 de menjar. I unes quantes referències. En primer lloc, el que costen els recursos, i aquí també un resum dels punts de victòria depenent de quines cartes agafem, que després també ho explicarem. Com funciona el joc? Molt senzill, clàssic joc de col·locació per treballadors. Els jugadors per ordre aniran col·locant els seus treballadors, els seus homes cavernícoles, a les zones del taulell que vulguin depenent de quin recurs volen assumir. Primer veiem aquí el campament. Aquest espai serveix per augmentar un nivell a aquesta barra d'aliments. Què vol dir això? Cada torn nosaltres haurem de pagar tantes monedes tant de menjar com persones tinguem amb el nostre campament. A mesura que anem pujant en aquesta barra d'aquí, és la quantitat de menjar que ens anirem estalviant. Per tant, si jo estic al nivell 1, vol dir que una persona ja la tinc pagada. Per tant, com més pugem aquí, menys ens haurem de preocupar del menjar. Després, aquí serà obligatori posar-hi 2 treballadors i servirà per aconseguir un treballador nou. Representa que procreen. En aquest espai d'aquí serveix per aconseguir eines que ara us explico per a què serveixen. Molt bé. Aquí podem posar persones al menjar i podem posar tants treballadors com vulguem, però en els altres espais, com podem veure, tenim limitat fins a 7 treballadors. Nosaltres col·loquem treballadors en el recurs que volem, en aquest cas fusta, i llavors tirarem tants daus com treballadors haguem posat. Aquí tenim aquest cubilet que està fet amb cuir, això és cuir i de fet jo fa anys que tinc aquesta còpia i encara olora a cuir, és un gran detall. I hi posarem la quantitat de daus dels treballadors que haguem posat en el recurs, en aquest cas 3, i els jugarem. Haurem de sumar la quantitat que ha sortit aquí, en aquest cas 13, i dividir-la pel preu del recurs, diguéssim, arrodonint cap a baix. En aquest cas, 13 entre 3, doncs sortirien a 4 fustes. D'aquesta manera, jo agafaria 4 fustes, d'acord? I les deixaria així. El mateix amb cada recurs. També podem posar treballadors aquí a les cartes. Aquest símbol vol dir que per comprar aquestes cartes hem d'utilitzar un recurs qualsevol. Aquesta costa 2 recursos, aquesta 3 i aquestes 4. Clar, com que és un recurs qualsevol, normalment intentarem fer servir la fusta, que és el recurs més barat i més fàcil d'aconseguir, per comprar aquestes cartes. Aquestes cartes donen dues coses. En primer lloc, donen una recompensa immediata, que en aquest cas és una pedra. Podrien ser altres coses. Podrien ser menjar, podrien ser punts de victòries directes, etc. I a la part de baix indica com puntua aquesta carta. En aquest cas, les cartes puntuen al final del joc. I aquesta valdria com una persona multiplicat pel número de treballadors que tu tens. Això vol dir que si jo, per exemple, tingués 3 d'aquests, multiplicaria 3 pels treballadors que tingui al final del joc i això em donaria els punts de victòria. Això vol dir que si jo agafo cartes d'aquestes, a mi m'interessa tenir tantes persones com pugui a la meva tribu. Aquestes cartes és el mateix. Tantes persones d'aquestes multiplicat pel número que estiguis a l'escala de menjar. I això, les que són de color verd, són tecnologies. Objectes o tecnologies. Com més tecnologies de diferents tinguem
Al final del joc en podem tenir fins a 8 de diferents, aconseguirem més punts de victòria. De manera que això és una manera d'aconseguir punts de victòria per menjar, per persones, per cases i per eines, que aconseguirem al final del joc. Les eines, per cert, el que fan és ens permeten modificar un dau. És a dir, si tu fas una tirada amb aquesta eina, la gires i aquest dau de 3 el pots convertir en un dau de 4, de manera que pots manipular les tirades perquè siguin més beneficioses. Per això serveixen les eines. I ja poden aconseguir fins a eines de nivell 4 per poder augmentar fins a 4 punts una tirada de daus. Per tant, les eines és una cosa valiosa. I per últim tenim aquí les cases. Només cal que posem el nostre treballador damunt per comprar aquesta casa. Haurem de pagar a la banca els recursos que aquí ens demana, posarem la nostra casa a la nostra zona, en podem tenir més de 5, I després comptarem, aquesta vegada sí, els punts de victòria, els comptarem a la barra de punts de victòria. Els punts de victòria de les cases es compten al moment, i els punts de victòria de les cartes són els que es compten al final del joc. Així els jugadors anirien jugant fins que es compleixi una d'aquestes dues condicions, o bé que no hi hagi més cartes de tecnologia per reemplenar aquí, o bé que s'acabi una de les piles de cases. Jo aquí n'he posat 3, si fes una partida fins a 4 jugadors, es posaria una altra pila. Per tant, o que s'acabi una pila o que s'acabin les cartes. Llavors s'acaba el joc, es compten els punts de victòria que donguin les cartes, s'afegeixen els punts de victòria que ja hi hagin apuntats i ja està. Una altra cosa és que al final de cada torn nosaltres hem de dedicar a alimentar les persones, no? Com passa amb altres jocs com a l'agrícola, paguem un aliment per cada persona que tinguem. I ja està, així de senzill. És un joc de col·locació de treballadors senzill però interessant, que et dona diversos camins a la victòria. Pots intentar anar a especialitzar-te en això i intentar acabar la pila molt ràpid perquè els altres no els doni temps d'agafar cartes. Pots especialitzar-te en cartes que et donin punts per tenir més gent, acumular diferents objectes. Hi ha diferents maneres, pots combinar les dues coses. Hi ha diferents estratègies que es poden seguir per intentar guanyar una partida. Pots anar a intentar aconseguir moltes persones molt ràpid o anar a pillar eines i remuntar al final amb molt bones tirades. Totes les estratègies són vàlides per guanyar. Per tant, el joc ofereix bastanta rejugabilitat perquè cada partida el pots encarar d'una manera diferent. És, jo crec que una de les principals virtuts d'aquest joc, que dintre de la seva senzillesa tens diferents maneres de guanyar-lo, no? I a part, doncs, també és un joc, com podeu veure, visualment atractiu. L'autor, és de les il·lustracions és el Michael Menzel, que també és el que il·lustra, per exemple, els jocs de los Pilares de la Tierra. És un autor que il·lustra molt bé i sempre posa detallets i ous de Pasqua, diguéssim, en els seus jocs. Un joc clàssic, Stone Age, que cada vegada, cada X temps, es va esgotant i De Beer el continua reeditant perquè realment és un dels jocs així de tall familiar o senzill que té més èxit. La partida dura 1 hora aproximadament i jo que l'he jugat moltes vegades amb les persones amb les que jugo, normalment ens dura menys 1 hora, 45 minuts, perquè ja ho tenim molt automàtic i fem les coses molt ràpids i per tant és un joc molt interessant a recomanar.